La cosa va venir per un paio, artista i amic, el Roc Parés, que viu a l'Empordà, en un mas perdut de Foixà, i quan aquest estiu el vaig pujar a veure un dia allà a Foixà, el Roc em va ensenyar un tema que hi havia dins d'un ordinador, que hi havia un grup que tocava, que hi havia un amic que es deia Bernat, i que has d'escoltar això, que són la bomba, els Manel!